això que m'acabes de dir, encara que et lliuri de ser fals, més valdria que t'haguessis callat. Per què? Perquè qualsevol dona es creu en el dret d'enamorar qualsevol home. Jo no sóc ni vella, ni deformada, ni repulsiva, i no he renunciat a despertar determinats sentiments. Perdona'm, de veritat, perdona'm, Galatea. No, perdona'm. Què? No siguis imbècil, però què et penses, que parlo seriosament? No hem quedat de somiar a costa res. Doncs jo començo a somiar, però somio una farsa. Una farsa. Una farsa amb la meva ànima completament nua i els meus nervis descarnats. No et posis patètic, egoista, golafre, Aquiles. En la meva vida, que no deixa de ser pintoresca, m'ha demostrat que moltes vegades una senzilla farsa pot acabar en una passió autèntica.